Avui és la primera jornada de la xarxa de dones líders de l'ICS. Estan convocades les dones que han passat per les 4 edicions del postgrau de lideratge en femení, que són 101 dones. I l'objectiu de la jornada és crear aquesta comunitat de pràctica. El que volem és que elles exerceixin de motor de canvi entre els seus hospitals i, en segon lloc, no, aquest punt de trobada i de formació contínua, no, de seguir construint cap a un futur més igualitari, més inclusiu i amb aquesta mirada en femení. Persones que, tot i que venien de llocs diferents, especialitats diferents, càrrecs diferents, vam trobar en comú dificultats, no? Dificultats en desenvolupar la nostra tasca o inclús de promocionar-nos dins la nostra feina. Aquí el que vam trobar és un espai de seguretat, de confiança i sobretot de col·laboració. És un projecte que té una vocació i una realitat transformadora perquè ajuda a avançar en la carrera professional de dones, però no només els ajuda a accedir des del punt de vista d'un lloc de comandament, sinó realment a liderar grups, liderar persones i liderar-ho des d'un propòsit conjunt, col·laboratiu, de canvi en les seves àrees. I jo el que espero que surti d'aquí és un projecte transversal a cadascun dels centres. Totes aquestes eines que hem après, totes aquestes vivències, aquests aprenentatges, que puguem fer-los permear en els nostres hospitals